Parlem ara amb l'Aida Macià, una igualadina de 19 anys, que també participa en aquest campionat de windsurf. Hola, Aida. Hola. Què tal, com estàs? Molt bé. Contenta de ser aquí, suposo? I tant. Com han estat aquests 2 dies de campionat? Força bé, tot i que ahir el vent era una mica ratxejat, però tot i així hem pogut fer eliminatòries des de les 2 del migdia o les 3 fins a les 6 de la tarda. I va coincidir doncs, que vam completar tota una eliminatòria sencera, però això ja tenim un resultat de moment. Bé. Ets l'única noia catalana i també l'única noia espanyola que participa. Sí, és cert. I això com ho perceps? Què en penses de que només siguis l'única? Bueno, tot i que l'any passat ja érem unes quantes més, aquest any sembla doncs, que les d'aquí a la Terra han començat a minvar, però a veure si l'any que ve doncs, aconseguim més catalanes o alguna que vingui de fora. Clar que sí. Per què creus que no s'han aconseguit més? A veure, suposo perquè hi havia a les mateixes dates una altra prova important. I a més, els desplaçaments de Canàries aquí pot ser una mica gustós per a algunes que d'aquí a cara un mes tenen campionats del món d'altres disciplines. En total de dones, quantes sou en aquest campionat? Som 16 regatistes i moltes són de Turquia i polaques, que són o francès, són les que hi ha menys volum de noies. Perquè tu comportes l'idioma per parlar amb elles. No hi ha problema, domino l'anglès bé i parlo amb elles en anglès. Molt bé. I sou 16 dones i quants homes, doncs? Uns 65. Ostres, com és que hi ha tantes poques dones, no?, enfront de tants homes? Perquè és un esport més masculí que femení. Bueno, suposo perquè necessites un gran esforç físic per fer aquestes competicions, aixecar la vela i competir. Ho veuen com un esport més masculí, però que és com un esport com qualsevol altre. Quan fa tu que practiques el windsurf? Des dels 10 anys, tot i que venia aquí al mateix càmping, estiuejar i només feia els estius, i des de l'any passat i aquest he pogut practicar-lo a l'hivern gràcies a un viatge que vaig anar a Sud-àfrica. Molt bé, doncs res, jo per la meva part desitjo molta sort amb el que queda de dia. Si vols afegir tu alguna cosa? No, moltes gràcies.